Vull parlar amb moltíssima pena de la gran absenta d'aquesta nit, l'Elisa Revilla, que ens va deixar el mes de juliol passat. Vull parlar amb moltíssima pena de la gran absenta d'aquesta nit, l'Elisa Revilla, que ens va deixar el mes de juliol passat recentment. L'Armand Samsó, el gran defensor del monument La Porta dels Països Catalans, i que cada any ens acompanyava aquesta nit. I en Josep de Calassans Serra, no cultura per econòmics. Hi ha una horda de catalans oprimida, els catalans que en pateixen. És per això que cal ser molt atents en aquests moments on la idea de l'estalvi sembla que ho regeixi tot. Aquí o allà no fan un document bilingüe per estalviar, o els doblatges es fan més aviat en una altra llengua perquè és més econòmic, o no exigim dels empleats d'una botiga o d'un restaurant que parlin català perquè potser els haurien de pagar una mica més, o potser caldria dedicar unes hores cada setmana a ensenyar-los el català, la llengua del país que, per les raons que siguin, han triat per viure i treballar. Tots els països catalans. I aquí faig una crida i al mateix temps dono les gràcies a tots els organismes que ens ajuden, als ajuntaments i les associacions dels pobles, l'Ajuntament de Perpinyà, el Consell General, el Consell Regional... Van de Qatar, dus ik weet dat el títol és La planeta dels drets refredats. El planeta dels... També unes preguntes final. Acabes el programa. I vull retre un homenatge particular a aquests dos personatges del món de la llengua i de la cultura catalana al nostre país, amb motiu dels seus 90 anys. Que tinguin tots a veure un instant que vam tenir la sort els Premis Joves per primer una vitalitat de l'ensenyament del català i enfortir. Alhora, l'escola immersiva i l'escola bilingüe, el pati com a espai comunicatiu i d'aprenentatge. Dels senyors i senyores Regina Capell, Carles de la Senyora. Per tant, l'enhorabona a tots els que heu estat organitzant aquesta activitat, la seva convicció sobre la nostra llengua, la llengua comuna, d'aquells que utilitzem, d'aquells que parlem, d'aquells que volem que el català sigui una llengua absolutament normal. La jornada de fa uns dies als pobles i ciutats de Catalunya, i probablement també aquí a casa vostra, amb la jornada que és la nostra llengua, i no tenim cap dubte que és la llengua en la que tenim dret a expressar-nos plenament i a viure plenament. Aquesta és